Ei, hola, bon dia. Tu, què està passant? O sigui, he acabat l'episodi i... Què? O sigui, no he entès res. He hagut de pensar una estona per entendre ben bé què ha passat. Primer de tot, l'Armin, d'on ha sortit aquest nen? O sigui, és un geni. Com... O sigui, jo entenc que l'Armin ha sigut qui ha dit: nanos, escolteu-me, la titana és l'Annie. Vull dir, l'Annie, com se t'acudeix? Vale? I després la idea de dir: anem com a demanar ajuda a l'Annie perquè és com dels nostres, però no. I quan l'Annie li pregunta a l'Armin: tu creus que sóc una bona persona o alguna cosa així? És com per comprovar, aviam, l'Armin aquest, què? Fins quan sap? Quin episodi, O sigui, poca acció, però amb les poques coses que han passat, nano... I a nivell d'història, o sigui, narrativament, està molt bé. Perquè es passen mig episodi explicant-te com de corrupta és la policia i tot el que hi ha allà dins les muralles. Perquè pensis, mira, l'Annie és dels nostres i podem confiar, vale? I clar, és com que tot encaixa perquè després li demanen ajuda perquè si no mataran a l'Eren. Però tot acaba sent una emboscada perquè ja saben que l'Annie és la titana. I la pregunta, clar, és com? Com pot ser la titana? Perquè clar, o sigui, jo em pensava que era la filla de l'Erwin Smith. M'ho he inventat jo o... És que a mi em dóna la sensació que se'n parla. O que es fa un comentari de és la filla... No sé, potser m'ho he inventat, però... I quan es posa a riure com una flasca, és un... Tu, què fas? Para, no cal. No cal que t'encarris de tothom, no. És que, vulguis o no, s'hi assembla amb la titana. Però és que no se m'havia acudit. I m'agrada que em sorprengui. I ara què? O sigui, estan a dins les muralles i hi ha un tità que... És que no sé si va a favor del govern o què. I una cosa, en Marco, que pinten que va morir així misteriosament per un tità, clar, ho canvia tot, que no fos l'Annie. Però, clar, l'Annie no està sola, saps què vull dir? Però no sé qui està al seu bàndol, saps? No sé si és el govern, la monarquia, una associació secreta que encara no coneixem. No sé. Uah, i l'anell aquell per convertir-se en titana. Està molt ben pensat, Que de fet, després me n'he donat que se l'ha posat just quan li diu a l'Armin que el vol ajudar. Ens veiem al proper episodi. En queden 2 per acabar la temporada. Té pinta que seran intensos. Va, millor. Vinga, vagi bé.